La violeta. Era una cosa raquítica, menuda, arrugadeta, un manoll de nervis vestit en gipó i faldetes negres. La carura, escarrancida, semblava un xavet moruno. I quins ullets, i quina boqueta. Una sola dent li quedava, que com lo batall de la campana càndia, li anava cap aquí i cap allà, com volent desenganxar-se-li de la geniva de dalt, a la que de milagre se li aguantava. Si la volies veure, allí estava a hora de missa d'onze, tots els dies, i a boqueta nit, des d'abans de repicar cridant el rosari de la cinta, assentada a l'escalonet que hi ha als claustros de la seu, a la porteta de la sacristia de la Santa Capella. Allí se la podia veure, capdelladeta, la barba tocant-li els genolls, esperant que la caritat dels devots de la nostra reina i senyora la provigués dels quartets que necessitava per a poder fer les diàries visites en aquelles cases que per tindre penjat a la porta un ram era sabut que hi venen mam. I si el ram era de pi, que allí se venia vi. És de saber que la Violeta era de l'opinió i no podia passar seu sense freqüentar els tabernacles. De matí mañana començava el jubileu. La primera visita era a casa Borla i després, durant tot el dia, si la butxaca acompanyava, visitava les demés tavernes, les de Patarram, Culfallat, Lloron, Cabet, Boixà, Pigat, Torrat, Patxa, Gafarró i la del Ninot. I si el temps ho permetia, alçant lo vol, fora ràdio, visitava les de Matxa, l'Hort de la Punta i Casa el Pelat. A cada establiment que entrava, invariablement se reproduïa la mateixa comèdia. Ave, què diu la Violeta? Posa'm un cigalonet d'això, senyalant lo barrilet de l'aiguardent. En prosopopeia li mesuraven. La Violeta, amorosament, agafava pel cul lo gotet. Se'l mirava en delectació, l'ensumava, se llevava els morritos, se'l tornava a mirar, escupia i sospirant, com dient, ha de passar per mi, en repte ràpid se galdia la pòssima, sense deixar-ne una gota. I entre carasses i mameus, tancades i obrides d'ulls, arropiments de nas i esgarrifaments i carns fredes, dia, que dolent és. Això veuen els homenots. Això. Ec. Posa'm en un altre gotet. D'hasta que un dia la van trobar rupideta, entre dos cendres, que damunt d'un sac de parellofes li servien de llit. Això es veuen els homenots. Posa'm en un altre gotet. Esta era la Violeta. I era feliç.